Jo et diria, he fet una fulla de conclusió. Primer és veure, analitzar molt bé la teva empresa, quins són els canvis principals per afrontar una crisi, és analitzar bé on estan els problemes que té la teva empresa, perquè totes les empreses deuen tindre punts dèbils i punts forts, per afrontar la nova situació de mercat que s'està tenint. 2. Definir clarament a on vols anar tu, de dir, jo tinc aquests problemes a l'empresa, però és que jo vull arribar fins allà. Vull que aquesta empresa sigui sostenible i que puguem arribar amb aquestes xifres fins allà. Doncs definiu molt clar, perquè aquesta visió a mig i llarg termini és la que té que motivar a definir els objectius a curt termini. El tercer punt, també molt clar, és fer participar la gent. Vull dir, tot projecte, una empresa és un ent on hi ha un conjunt d'elements i aquest conjunt d'elements són les persones. Vull dir, has de motivar la teva gent a participar en el projecte, perquè una persona sol no fa un projecte. Tu l'has de liderar, però has de fer que tothom estigui amb tu i motivar-los. I comunicar-los, sobretot, cap a on està anant el projecte. Perquè la gent això és una senyal de respecte i de sentir-se identificat i compromès amb el projecte d'empresa. Jo et diria que aquests són els 5 paràmetres principals de com poder gestionar un canvi davant d'una situació de mercat canviant.